Tot el meu procés del càncer comença el 2014. Jo em va enganxar la crisi quan acaba la carrera, el típic que no trobes feina aquí, vas a marxar a l'estranger, i no acabava de trobar-me bé del tot. Sempre anava molt al metge i no sabia el per què. I al final va coincidir que vaig dir, mira, torno a Espanya i ja m'ho faré. I en això que vaig tornar em vaig apuntar al gimnàs i de cop i volta em sortia líquid del mugró i no entenia per què. Era molt estrany i és que no havia sentit de ningú que li sortís líquid al mugró. Vaig anar al metge de capçalera, no tenia molt bona relació el metge de capçalera i jo per tots aquests problemes de salut que havia tingut, i em deia que era una infecció, antibiòtic. Antibiòtic, i jo no les tenia totes. Més que res perquè ma mare ha tingut càncer de mama, cosines de la meva mare havien tingut càncer de mama, la meva àvia també havia tingut càncer d'ovari, i era com... No sé jo si de debò és alguna coseta... Tenia la mosca darrere l'orella. I vaig aprofitar que el meu metge de capçalera no hi era un dia i vaig enganxar una doctora jove i em va dir, això no és normal a una noia de 25 anys. Passa a tal porta que hi ha la ginecòloga. Quan em va veure la ginecòloga va dir, no, això ho hem d'analitzar, i sí, va ser l'octubre-novembre del 2014, i en gener del 2015 ja estava jo operada, començat la quimio, tot el tractament, tot el que podíem fer, perquè era una noia molt jove per tenir un càncer de mama. He estat 5 anys amb el tractament hormonal, després del càncer, i em va enganxar al final del tractament hormonal amb la pandèmia, que va ser com, bien, i bueno, potser no tan bien. Però, va ser com una part de mi ja estava tranquil·la perquè havia acabat les revisions i em quedaven només les revisions anuals, que em fan... Com que era molt jove i tenia les mames molt denses, a mi no em podien fer mamografia perquè sortiria tot de bultos. A mi em feien una ressonància anual. I és molt curiós perquè jo sempre me les he pres amb tranquil·litat perquè sabia que estava molt ben controlada i tal, i a l'última que em van fer va ser com la sensació aquesta de... ja vaig, perquè li diem ITVs, dic, ja vaig a la ITV com qui va, no sé, a passar-la del cotxe, sabent que no passarà res. I això va ser el 2022. I em van dir, te l'hem de repetir perquè hi ha alguna cosa que no acaba de quadrar. Ja comença un altre cop al cervell. Potser m'he mogut, potser he fet algun gest que la màquina no ha acabat de captar bé. Jo he intentat relaxar-me, però no. O sigui, van coincidir amb Setmana Santa, que em van fer la ressonància abans de Setmana Santa i quan va passar Setmana Santa ja tenia els resultats de que el càncer havia tornat. No només havia tornat, que jo m'esperava que fos a l'altre pit, que no tenia operat, o 1000 opcions tenia. I em van dir la pitjor. Dius, no, és que tens metàstasi al fetge i als pulmons. I, em van començar a fer biòpsies, que és el primer que t'han de fer, i va ser una mica estrany perquè el meu càncer abans havia sigut hormonal i l'estaven controlant primer amb la quimio, la ràdio i la mastectomia, i després amb el tractament hormonal. I aquest cop m'havien dit que m'havia mutat a ER2 positiu, que és dels tipus de càncer més agressiu. I clar, això va ser ja l'últim cop, o sigui, va ser molt fort. I em van fer la biòpsia i vaig començar un altre cop quimioteràpia. Que el tema de ser un càncer de mama metastàsic vol dir que al final tu tens unes línies de tractament que estan aprovades, estudiades i establertes. I si no et van funcionant, cada cop et vas quedant amb menys línies de tractament. I és el que em va passar a mi i ho vaig aprendre, com aquell que diu, a les males. Perquè el primer tractament, que era quimioteràpia pura, no em va funcionar. El Taxol em va durar 1 trimestre i mig. Em van fer el TAC trimestral i em van dir, no et funciona, hem de canviar de medicació. És el primer tractament, no passa res, queden més. Em van posar un que havia sortit feia poc, que estava molt bé, el TDMI,
que em va tornar a créixer el cabell, jo em sentia amb més energia, però podia afectar el cor i podia afectar a la capacitat pulmonar. I em va passar. I també em va començar a donar com el síndrome dels dits, calambres, als dits i als peus. I el problema és que aquest només em va durar 6 mesos. I és com, vale, ja tinc 2 cartutxos que no m'han funcionat. No passa res perquè tens una tercera opció que l'han aprovat al novembre i això era potser al febrer. Dius, bueno, quina sort que un medicament que m'han aprovat al novembre, al febrer ja me'l poden posar. Me'l van posar i tampoc va funcionar. I és com, què està passant? O sigui, m'heu fet una biòpsia, em dieu que ha sortit ER2 positiu i he provat 3 medicaments i no m'han funcionat. És com, he cremat 3 cartutxos en un any i no em quadrava. De mentre, clar, jo li anava preguntant a la meva oncòloga, podeu rebiopsiar, podeu fer biòpsia líquida? Jo m'anava informant perquè el que he après és que s'ha de ser un pacient informat. No sé doctor Google, però sí que informar-te de què es pot fer, parlar amb altres pacients que han passat pel mateix, que no vol dir que perquè li passi a altres pacients s'ha de passar a tu o perquè li funcioni a altres pacients s'ha de funcionar a tu, però moure's. I jo ho vaig fer molt. I vaig preguntar sempre a la meva oncòloga si em podien fer biòpsies, si em podien proves, aviam què, perquè no podia ser que 3 cartutxos m'haguessin fallat. A part d'això, vaig trobar un estudi a Madrid que feien una biòpsia líquida, que és analitzar les cèl·lules tumorals que van per la sang, aviam què. I amb això, l'estudi de Madrid, i que a Terrassa, que és on visc jo, s'havien acabat les opcions terapèutiques possibles per mi, em van enviar a Vall d'Hebron. I entremig és com que la mostra de la biòpsia inicial es va perdre. Per tant, em van haver de rebiopsiar. Que en aquell moment era com, un altre cop m'han de biopsiar, però em va anar molt bé. Perquè la mostra que van agafar em va sortir que no era ER2, sinó que seguia sent hormonal. Fet que no vaig entendre en aquell moment, però el que em van explicar és que si tu, per exemple, si això és la mostra de la biòpsia que han agafat, m'havien agafat i havien estudiat aquest puntet d'aquí. Clar, havia sortit que el meu càncer era de tipus piga, però realment, si agafaven més mostres d'altres llocs, era hormonal. I des del 2023 que porto amb la medicació hormonal, amb inhibidors de ciclines i l'anastrozol i el Zoladex, que era ja medicació que m'havien posat altra vegada, i de moment vaig aguantant. O sigui, porto 2 anys que tots els controls surten amb les 2 paraules que m'agraden més, que és estabilitat i lleugera reducció. O sigui, això dona molta tranquil·litat mental. Però clar, no treu que tens molts efectes secundaris tant de la medicació com de la inhibició hormonal i del dia a dia. Clar, me'l van diagnosticar amb 25, o començava a fer 26, no havia trobat feina en condicions, era mig mileurista, perquè tenia una feina parcial. Jo havia estudiat carrera de medi ambient i clar, en la crisi del 2008 el primer que van retallar va ser totes les feines de medi ambient. I clar, fora no podia anar perquè estava en medicació aquí, constant visites, no podia anar a un altre país a aprofitar-me de la seguretat social d'un altre país si estava en un tractament actiu aquí i estava de baixa. I també el que em va passar és que em van analitzar perquè és molt estrany, o deien que era molt estrany, que amb 25-26 anys et trobin un càncer de mama, que acostuma a passar amb gent a partir de 40 i alguna cosa. A partir dels 60 és molt comú. Hi ha moltes pacients que amb els 60 els hi troben. 40 és una mica estrany, però amb 25 era com, no pot ser. I van fer l'estudi genètic i va sortir que per tots els gens que havien estudiat fins a aquell moment, jo no tenia cap gen que expliqués el càncer de mama del 2015. Però, bueno, que clar, com són
el nostre codi genètic és infinit, és gegant, doncs pot ser que ara hagin estudiat alguns gens que sí que ho expliquin, o una combinació de gens que digui, doncs mira, t'ha tocat, igual que tens el cabell marró, doncs ara tindràs càncer de mama. És això. I sobretot el que em va passar a mi és que em vaig trobar molt sola pel fet de ser jove amb una malaltia que no em corresponia per edat. O sigui, algun altre tipus de càncer, dius, bueno, és normal en grups d'edat joves, però un càncer de mama és com... Bueno, he arribat a sentir fins i tot de ginecòlegs de la vella escola que diuen no és que has tingut càncer de mama perquè no has sigut mare. I és un perdona? O sigui, sí. O sigui, hi ha de tot. Que les dones estem fetes per ser mares i que per això, com no havia sigut mare, les hormones se m'havien revolucionat i m'havia donat càncer de mama. I és com, senyor, jubilis i deixi d'atendre dones perquè no correspon. Clar, el tema de ser mare, jo no m'ho havia plantejat amb 25 anys, mig mileurista, guanyant 500 euros al mes, vivia amb els pares, havia marxat fora i havia hagut de tornar, o sigui, estava que no podia plantejar-m'ho. I el que sí que vam fer, abans de començar tot el procés, vam fer una preservació ovàrica. És a dir, em van fer una petita operació per la paroscòpia on agafaven un tros d'ovari i el guardaven congelat, que no sé ni on és, suposo que a l'Hospital Clínic. I em van dir, bueno, clar, mentre estàs en tot el procés i la medicació hormonal, doncs no podràs ser mare. Jo vaig ser menopàusica als 25 i des dels 25 fins als 32, que va ser quan vaig acabar la medicació hormonal i sí, en mig any, un any, em va tornar el cos a la normalitat, diguem. Tenia regles molt doloroses, tornava a passar com una adolescència i, clar, també això coincidia amb la pandèmia i tampoc era plan, tenia parella estable, però tampoc era plan de decidir ser mare en un moment de no sabem què passarà, no sabem quan durarà aquesta pandèmia, potser ens esperem. I esperant, doncs va sortir la metàstasi i ja és una cosa que directament ja no ha entrat en els plans. Però bueno, fa una mica de ràbia perquè no és una decisió que hagi pogut decidir jo, sinó que ha sigut el càncer que m'ha tret l'opció, que probablement no hagués sigut mare, però, clar, ho estic dient des del punt de vista d'una persona que ja està en tractament hormonal, porto 8 anys, sense regla ja, no me'n recordo quan em va venir l'últim cop i és així. Però és l'espineta aquesta de no haver pogut decidir jo, sinó que ho ha decidit el destí, el càncer, per tu. Clar, jo tenia regles molt doloroses. Partint d'aquí, m'havien donat hormones, el típic, com que tens regles molt doloroses, no mirarem la causa de per què tens les regles doloroses i per què et desmaies quan tens la regla, per tant et donarem tractament hormonal perquè se't regulin i no tindràs problemes perquè és que directament no tindràs la regla. Per això una part de mi deia, no haurà sigut la medicació hormonal la que també m'ha portat. Si jo ja tenia números a la loteria del càncer, el fet d'haver tingut medicació hormonal per les regles doloroses no haurà afegit números, però al final dic, mira, no hi pensis perquè només fas mala sang i no val la pena. Però sí, és una sensació com que et quedes endarrere, o sigui, és molt estrany. O sigui, clar, no tens regla, no tens canvis d'humor, però sí que tens fogots i tens canvis d'humor derivats de la menopausa. Tens dolors que no et correspondrien per la teva edat perquè tens la menopausa. Però és una de les coses que em vaig acceptar i va ser com, jo em vull curar i si ho he de passar així, doncs ho passo així. El que sí que si ara pogués tornar enrere, hi ha molta pressa per reconstruir-se. A mi em van fer una mastectomia radical, perquè es volien assegurar que no quedaven cèl·lules que poguessin desenvolupar un segon càncer com sí que ha passat. Però si tingués la saviesa que tinc ara, en l'època en què em van operar, el 2015, no em reconstruiria. Perquè al final el que noto és que tinc un objecte estrany a mi
que m'ha donat molts problemes, moltes molèsties. És que és tiva, m'impedeix moviments, a més les pròtesis teòricament cada 10-15 anys s'han de canviar perquè es fan malbé. Clar, jo porto ja des del 2015, ara farà 10 anys. Tampoc em poden operar, perquè arran d'aquesta medicació estic molt baixa de plaquetes i si sagno, és que seria un sarau. I és això, que hi ha molta... Darrere del càncer de mama, com que t'amputen una part de tu que està molt associada a la feminitat, sempre hi ha molta pressa en que et reconstrueixis, que no pateixis, que perruques, que tapar-ho. És tot tapar-ho, perquè no es noti que ets menys dona. I jo veient-ho i tenint referents com he vist ara de dones que no s'han reconstruït, és que ni m'ho pensava. O sigui, tots els problemes que he tingut de la reconstrucció els hagués obviat. Perquè no sóc menys dona per no tenir un pit, com no és menys dona una noia que per culpa d'alguna malaltia li han de tallar una cama. I, el cabell creix, sí que és molt dur veure sense cabell, perquè és quan veus que estàs malalt. O sigui, jo ara mateix potser necessito més que em cedeixin el seient al transport públic, perquè estic molt cansada, tinc molt de mal de genolls, les articulacions, em falta l'aire, que no pot ser quan havia acabat la quimioteràpia, que ja m'havia recuperat, però no tenia cabell. Però clar, com en aquella època no tens cabell, tothom et mira amb cara de pena, pobreta noia, que porta el mocador, que tan jove. I jo ara, que a sobre tinc discapacitat arran de tot el tema del càncer de mama, com que tinc cabell, no estic malalta. No es veu. És una d'aquestes coses que és invisible. I, és d'aquestes coses que sobten amb el món del càncer de mama. Quan estàs malalt, quan no estàs malalt, quan fas pinta d'estar malalt i quan no. Però jo ara estic pitjor que abans, òbviament, perquè soc metastàsica. A mi em passava molt que quan anava pel carrer la gent et mirava, amb cara de pena. Que jo tot això vaig parlar amb la meva oncòloga i a mi em feia ràbia de dir per què la gent se m'ha de quedar mirant amb cara de pena. Tinc càncer de mama, sí, però no vull que em tractis ni indiferent ni que em miris amb pena pel simple fet de tenir un càncer. Si em decideixo posar una perruca i em pinto els ulls i em pinto les celles, tu no sabries que jo tinc càncer. Passaria totalment desapercebuda. I clar, després quan em va començar a créixer el cabell, era com, uah, quina tia tan edgy que va amb el cabell rapat, perquè jo em veia bé amb el cabell, quan va començar a sortir el cabell ja me'l deixava. Ja no portava ni mocadors ni res. I clar, era com, uah, quina tia tan valenta que s'ha rapat, que no sé què, que portava unes perruques... O sigui, jo portava unes arracades molt grans perquè així em veia bé. O sigui, de cara podia estar blanca com una paret, però em posava unes arracades grans i jo em veia aquí que em menjava el món. I era això. I clar, també la tornada a la normalitat, tornada a la feina, perquè clar, quan has passat ja tot el procés, directament ja et veuen fantàstica i ja pots tornar a la feina. Doncs realment va ser quan ho vaig passar pitjor, perquè, clar, havia d'aguantar les 8 hores laborals fora de casa amb tots els problemes que arrossegava de tractaments. Que tu penses, quimioteràpia? La quimioteràpia et dura 6 setmanes, 8 setmanes, però és que realment els efectes secundaris els arrossegues molts anys després. I una de les coses estranyes que em va passar a mi és que el tractament hormonal em va donar intolerància a la fructosa. Que això ningú s'ho creia i em va produir més problemes perquè tampoc podia dinar fora, sempre havia de controlar molt el tema que menjava i si menjava fora de casa, clar, és que al final treballar 8 hores has de menjar fora de casa. Doncs acabava amb mals de panxa que no podia. I recordo el primer dia que vaig sortir, havia de treballar al costat de l'aeroport i el primer dia que agafo el cotxe per anar a treballar hi havia vaga de Renfe, l'autopista estava plena a petar, anàvem arrenca frena i la meva panxa va decidir que allà s'amotinava. No podia. O sigui, va ser el pitjor dia i va ser just el primer dia laboral de la meva vida post-càncer. No sé ni com vaig arribar a la feina, però vaig haver de tornar a casa, o sigui, no em trobava bé. Sí que he de dir que les feines que jo he tingut, que m'he anat buscant,
eren feines que podia compaginar amb les visites mèdiques, amb tot el que porta el procés oncològic post ja has acabat el tractament actiu. Perquè tens visites de radioteràpia, tens visites oncològiques, tens visites ginecològiques, tens visites de tot. I a la meva feina no els vaig voler explicar aquest procés, perquè com tampoc explicava altres parts de la meva vida privada, doncs vaig decidir que aquesta part no l'explicava. I per sort tenia llibertat de poder fer i muntar-me els horaris, fer i desfer si necessitava un dia, un matí, una tarda o el que necessités. Però és això, clar, la gent es pensa, el procés oncològic és mentre necessites el mocador, mentre no tens celles, mentre no tens pestanyes, mentre estàs enxufada allà a la quimioteràpia, però hi ha un procés darrere que tu no tornes a ser la mateixa. I a mi em va passar també que em faltaven referents de la meva edat per entendre el procés oncològic, perquè jo estava fent, clar, diuen, rehabilitació, pots fer marxa nòrdica per tornar a tenir força als braços. Era jo la noia de 20 i pocs amb gent de 60. Que no, sí, podia fer bona amistat amb la gent, però no acabaven de ser el meu grup, no m'hi veia reflectida amb elles. I el 2015 sí que em va passar això de t'han detectat un càncer de mama, qui en el teu voltant et pot ajudar, et pot donar consells. Ma mare ho havia passat amb 40, però és que per molt que ma mare em volgués donar tota l'ajuda, el seu procés també havia sigut diferent al meu. Em faltaven referents de la meva edat i sí, hi havia blogs, hi havia gent que escrivia per internet, però tenien 30 i 35, 37, tampoc, dius, bueno, hi havia un decalatge de 10 anys. I va coincidir que et vaig trobar una noia a Austràlia que amb 25 anys també estava passant pel mateix. I és com, que fort que ha de ser que jo m'hagi de veure reflectida en una noia que està a l'altra punta del planeta, perquè ningú del meu voltant és que tampoc ho sabien, tampoc ho volia explicar, perquè tampoc volia donar la paneta que veia en els ulls de la resta. És com el meu cercle sí que li vaig dir, però la resta de fora, que ni li anava ni li venia, vaig decidir que aquell procés no. Què va passar? Que amb el pas dels anys, amigues o amigues d'amigues sí que van desenvolupar càncer de mama. I a partir d'aquí van començar gent coneguda, deia, sisplau, Esther, tu que ho has passat, pots ajudar aquesta noia o aquesta altra que està començant el procés? I així que, o sigui, sense voler-ho, com em vaig convertir en la referent d'altres persones que estaven passant per això, i que si ho passes sol, és que és molt dur. O sigui, dius, soc l'única persona al món, m'ha caigut un llampec, és molt dur. Però quan trobes algú que ho ha passat i que et pot explicar això anirà així, això, tot i que després pot ser totalment diferent, pot ser que li facin un tractament, perquè també he coincidit que del tractament que em van fer a mi el 2015, el tractament que li van fer una companya durant la pandèmia, el 2020, no hi havia res a veure. O sigui, la quimioteràpia que em van posar a mi, la quimioteràpia que li van posar a ella, era totalment diferent en quant a dosis, en quant a freqüència. O sigui, havia evolucionat tant en 5 anys que ja tot el que li explicava jo estava desfasat. Però bueno, com a mínim, teníem una cosa en comú i podíem parlar del tema. I ens sentíem acompanyades. Que per això és molt important trobar sempre grups de pacients que passin pel mateix que tu. I ara m'ha passat amb el càncer de mama metastàsic, que em vaig apuntar a l'Associació Espanyola de Càncer de Mama Metastàsic, i allà tenen grups per zones. A la zona de Catalunya, que és en el que van penjar això i vaig trobar això de la bioteràpia, i tens allà i he descobert que hi ha dones, clar, la majoria són dones que tenen més edat que jo, però sí que hi ha les que diem som les ovelles negres, que són molt joves. És que fins i tot hi ha una companya que ho va tenir amb 19 anys, el primer càncer. I dius, és increïble. Per això jo crec que també s'ha de canviar una mica el diàleg que es diu quan tu et notes el tema de la prevenció, quan tu vas al metge i dius que em noto un bulto, a moltes companyes li han dit, no, és que el càncer de mama no fa mal. I elles deien, tinc un bulto i em fa mal.
no, és que si et fa mal no és càncer de mama. Bueno, després resulta que sí i era metastàsic. O sigui, s'ha de mirar molt des del tema mèdic, com es filtra, com es fan les campanyes aquestes també de detecció, perquè, com ho diria, fins i tot en el toca't perquè no et toqui, estàs posant el focus en la persona, en la pacient, que és la seva obligació tocar-se cada mes perquè no li toqui. I és un no. De què serveix? Que jo em noti un bulto si després vaig al metge i em diu que és una infecció. Si després em diu que no em toca i fins als 40 anys no em faran una mamografia. Per tant, jo crec que ha de canviar moltes coses i començar a veure que cada vegada hi ha més gent jove que està passant per aquesta malaltia i que no pot ser a partir dels 50 farem mamografies o a partir dels 50 farem controls. No, és que està passant. Hi ha molta gent jove i quan li detecten tard. Per això, perquè és jove. I com és jove, no passa res, tens un bulto i ja te l'anirem controlant i quan te'l van controlant, després resulta que t'ha derivat també i tens una miqueta més al fetge, o tens els ossos, o tens I això no pot ser, no es pot. Com a pacients estem reclamant que se'ns tingui més en compte. Ens han de creure una miqueta més. Sobretot perquè ho diuen que tot el problema que tenim és ansietat, les dones, generalment. Els problemes que tenim són ansietat, et relaxes, et tomes un Valium i se't passarà. I és un no. Jo estic venint aquí perquè sé que tinc un problema i vull que me'l solucioneu. O vull que em mireu, igual que em miraríeu un home, si es queixa de que té un problema al testicle, per exemple. I clar, va coincidir que jo havia treballat al Departament de Radioactivitat Natural a la Universitat de Barcelona, que dius, estàs parlant amb radioactivitat, que la radioactivitat augmenta el risc de càncer de mama. M'he posat, o sigui, he fet servir les hormones per no tenir regles doloroses. Vinga, som-li. A més, ma mare, que havia tingut càncer de mama, les cosines de ma mare, és com, tenia tants números, però al final és com, potser no. Potser no. Hi ha qui es passa tota la vida fumant i no té càncer de pulmó, i hi ha qui no fuma i té càncer de pulmó. Clar, jo és que com he passat per 4 medicacions diferents, ja no sé si els efectes que tinc són de l'última medicació o encara arrossego de medicacions anteriors. Però el que he tingut, sobretot, és la sensibilitat aquesta, de calambres que em donaven a les mans i als peus, de no poder caminar. Fogots, molts fogots. O sigui, el tema hormonal, clar, no ve amb la medicació que m'estic prenent ara, però ja la regla se m'havia parat amb la primera medicació, amb el Taxol. I ja vaig tornar a tenir els fogots que tenia quan estava amb la medicació hormonal abans del 2020. Soc una carraca, o sigui, totes les articulacions em cruixeixen. Ara, aquest any sembla que no, però anys enrere també tenia edema. O sigui, se m'inflaven les cames moltíssim, del punt de tenir les sabates de quan tinc els peus inflats i les sabates de quan tinc els peus bé. Però ara de moment sembla que estan aguantant. El que tinc també és plaquetes molt baixes, defenses baixíssimes, qualsevol rascada ja em faig ferides, tinc les cames que fan pena, però això ja entra dins el pack. I bàsicament dolors articulars. Dolors articulars, fogots, mal de cap. I jo sempre aboco per, si tens un problema, comentar-ho amb els metges, si s'ha de repetir 60 vegades, es repeteix 60 vegades, però que et busquin solució. No et quedis amb, no, és que això és així. Perquè moltes vegades et diuen, no, és que és un efecte secundari i has de conviure amb això. Bueno, doncs era un efecte secundari, però canviant una pastilleta em van treure els calambres als bessons. I amb això em quedo. També tinc oblits. Si estic parlant, perdo el fil, se m'obliden les paraules que vull dir, a la nevera li dic ascensor i a l'ascensor li dic nevera, i també m'ha afectat a nivell mental. O sigui, m'ha produït depressió, m'ha produït ansietat, estic amb medicació per tractar això, perquè per les nits no podia dormir i al final és una cosa que
no has de conviure amb depressió, no has de conviure amb l'ansietat, sí pot haver una solució. Tinc tractament i a part vaig a la psicòloga una vegada al mes per poder parlar dels temes. Des que he començat el tractament al balneari, realment, primer perquè t'obliga a moure't, t'obliga a sortir de la dinàmica de casa, de com em fan mal les articulacions, no faré... Jo soc una persona molt activa, però a la primavera em costa més perquè soc al·lèrgica. Jo sempre intento sortir, caminar, que em toqui l'aire, el sol no, i m'agraden molt els ocells i vaig a passejar per la muntanya, però havia entrat en un cercle viciós de no em moc, ja em mouré, com que avui estic cansada ja ho faré. I això t'obliga a sortir de casa, t'obliga a venir, a fer l'activitat, conèixer gent, que també és fantàstic, i realment ho he notat. O sigui, vaig molt cansada, però és un cansament diferent. És un cansament que l'he gaudit, perquè també em noto més forta. O sigui, han sigut poques sessions les que portem i jo sempre dic que aquestes coses haurien de tenir més continuïtat. Entenc que moltes vegades no és possible, però sí, o sigui, em noto molta més força, em noto que tinc més ganes de moure'm, tot i que estigui cansada i quan arribi a casa hagi de fer una becaina, però després tinc més energia. És això que diuen que l'exercici, a part que et cansa, et dona molta més energia després. I és com que a vegades t'ho has de recordar. I si no, doncs apuntar-te a coses com aquestes, fer-ho. O sigui, sempre recomano qualsevol tipus d'activitat física. De fet, jo he intentat no parar de fer el que feia. Jo ballava i segueixo ballant, fins i tot quan he estat amb mal de peus o que quan girava el cap se m'anava. Per sort ballo amb el meu marit i ell quan veu que l'Ester se'n va una miqueta diu para. Però sí, qualsevol tipus d'activitat física i si és sota l'aigua és molt millor perquè no hi ha impacte, no hi ha... és molt més suau. I sembla que no, però Déu-n'hi-do si es treballa. O sigui, la Susana ens fot canya. Jo pensava, dic, serà molt relaxant, bueno, no sé quins beneficis ja ens pot donar la balneoteràpia, si tenim fogots ja ens ficarem a l'aigua calenta, però sí, realment, a part dels 4 fogots que he tingut, o sigui, m'ho noto moltíssim i m'ha sorprès molt gratament.